Bé, doncs nosaltres des del Cardà de Informatiu també ens hem col·locat al llacet rosa per rebre a l'Eva Moltes gràcies per ser aquí i per tractar d'avui doncs, aquesta temàtica del, de la lluita contra, contra el càncer de mama, tu com a representació de l'associació Onco Cardedeu Baix Montseny. Abans de... vèiem avui això, l'actuació que, que heu realitzat avui als carrers, però ja fa setmanes que hi treballeu i una de les activitats que heu dut a terme és unes xerrades que avui també heu dut a l'Inès del Vallès per treballar la prevenció d'aquesta malaltia. Uh, sé que és una pregunta complicada, però quina seria la clau per prevenir aquesta malaltia? Bueno, una mica la clau era, és una mica és observar-se, sobretot, i en, és fer prevenció a nivell mèdic. Bueno, poder anar a fer, algun, a fer prevenció d'anàlisis, tot aquest tema, i la forma més econòmica i que més val la pena, sobretot en el càncer de, de pit, és la palpació, o sigui, l'autoexplorar-se un mateix. També ja treballeu eh, el concepte de l'alimentació. M'agradaria que ens expliquessis una mica quin lligam té l'alimentació amb, amb la prevenció del càncer i el treball que esteu fent eh, per, per portar aquesta conscienciació a les escoles, als nens i nenes. Bueno, una bona alimentació no només afecta el càncer, sinó la resta de malalties. Per tant, eh, és adequat portar una bona alimentació. Eh, la, que es, la que més s'està promoguent és la dieta mediterrània, que és variada, amb poca quantitat i una mica de tot. I llavors, amb els nens el que s'anà treballant també és aquest tema i en concret la fruita i la verdura, perquè és com el que a vegades costa més que mengin i és el que es promou una mica amb els nens. Parlem una mica ara doncs, de, de, de l'acte o de la iniciativa que heu fet avui a peu de, a peu de carrer. Um, es comenta més uh, això, a peu d'asfalt, diguéssim, uh, el càncer de mama i, i, i aquesta lluita existent? Sí, sí que es, es comenta i es, ja es nota, no? I sí que és veritat que veus que la gent, quan ja vas amb la guardioleta i... Ah, sí, sí, i poc o molt tothom col·labora perquè tothom té algú afectat, tothom et diu el mateix. Qui no té algú a la família afectat, no? I llavors és com un tema que arriba molt. I estem aconseguint que, que deixi de ser un tema tabú o, o encara ens queda...? Jo crec que encara queda, tot i que és veritat que cada cop es parla més obertament, no? Però potser a vegades no s'acaba de dir la, la paraula perquè encara és càncer igual a mort i encara i no és, no és sí que hi ha casos per desgràcia que sí, però no sempre. Llavors, bueno, s'ha d'anar treballant perquè es pugui parlar de, del que és la malaltia. I no només que, que en parli la societat en general, sinó també que, que en comencin a parlar els mateixos casos no, d'afectats per aquesta malaltia. Sí. Com, com relacionem aquest fet d'explicar-ho de, i compartir amb, amb, la tasca que, que feu vosaltres des d'Onco? bueno, pues poder pues, donar aquest suport a vegades quan es necessita, doncs, ostres, no sé com explicar-li al meu fill exactament què, pas, que, que és el que tinc o com, com ho treballo. Llavors, entre entram el grup a vegades, es pot, un, un o l'altre et dona alguna idea i llavors sempre es pot treballar una mica millor. Llavors, és aquest acompanyament que a vegades necessites com a, com a, com a malalt que estàs algú que t'escolti, et recolzi i et dongui ajuda quan el, la, qual la necessites. I aquest recolzament cada cop és, és més sol·licitat, no? Ens comentaves aquest matí que això que cada vegada se apropen més persones amb, amb casos de malaltia de càncer um, que reclamen, per dir-ho així, de, de, la vostra ajuda, no? Sí, la veritat és que sí, que van arribant més, llavors una mica els serveis que es van donant són per tothom i el grup fa també una bona tasca. Quin és el perfil que més destaca? Ens el podem imaginar en tal dia dona, com avui? Dona, dona amb càncer de pit majoritàriament, tot i que hi ha altres tipus de càncer, però el que més tenim és aquest. I actualment dones de 40, 40 i són les que estan arribant en aquests moments. I això fa que la lluita o la conscienciació sigui un tema de dones? O veiem que l'home també s'implica en aquesta? L'home també s'implica sí que és veritat que quan tu demanes a l'home també és com a vegades més receptiu, no? O sigui que l'home també s'implica. I en alguns casos també és la mateixa família o la mateixa parella que et demana l'ajuda, no només la persona afectada. Parlem cinc cas ja per, per acabar, uh, més enllà d'aquesta doncs, gran tasca que feu des d'Onco. Uh, quins són els reptes o els propers, les iniciatives que teniu, perquè crec que també ens, ens has comentat doncs, que us voleu estendre més enllà de Cardedeu fins a arribar a Llina, Sant Pere... O... Bé, bueno, una mica, de moment, en aquests moments estem donant els serveis al 100% aquí a Cardedeu, i a Llinars ja estem donant serveis a nivell més individual, a nivell de psicologia, a nivell de fisioteràpia, a Llinars, això sí que ja ho estem fent, i una mica és poder donar suport a lo que és les, com... lo més, pro... els pobles més propers, no? perquè ja de fet tenim usuaris d'aquests altres pobles. Llavors, estem a Cardedeu, Llinàs, Sant Antoni, Sant Pere i Cànovas per proximitat, perquè és, era la demanda que anaven tenint, doncs, una mica això. Eva, moltes gràcies per acompanyar-nos avui a l'informatiu. A vosaltres. I per aquesta tasca que feu en dies com avui i a la resta de l'any. Sí. Gràcies. Molt nosaltres bé. Uh, canviem de tema perquè l'Ajuntament està treballant per tal que quan arribin els al... reforços...